Hola, bon dia a totes. Gràcies per seguir aquí. Gràcies. Vale, pues la segona xerrada és la meva de Carlos Formel. Llavors, bueno, per començar, suposo que per l'ausència del Sergi, que hauria d'estar aquí, que no pot per qüestions privades, no? Però que res d'això seria possible sense el Sergi. O sigui, m'agrada molt estar aquest part perquè emocionalment per mi està a prop de diverses coses importants. Està a prop d'un altre bar que està una mica més allà de Entença, on una persona que, bueno, ara ja no està, em va fer caure fa anys que quan tenia lo de Jaime Warburg, pues que ho havia de traduir i editar i que tenia les eines per fer-ho, no? I va ser un moment que estava molt trist, llavors que algú recordés que podia fer-ho i van sortir els dos primers llibres de Carlos Formel, que són els de Jaime Warburg, doncs això va ser aquí molt a prop. I després també estem molt a prop d'on hi ha el despatx de Jordi Pujol, que és on comença la història de lo fàstic, no? Llavors ja sabeu que des de Carlos Formel som fans de Jordi Pujol, hem seguit tot el tema hospitalari a primera fila i pues això, que estem molt a prop de diverses coses importants. La Càfila, el llibre de la Càfila, que està allà de lo fàstic, ja dic, comença aquí al cantó al despatx de Jordi Pujol i després la narració va de com persegueixen el Jordi Pujol fins al port, no? Llavors la persecució aquesta des de la part de l'Eixample fins al port és una ruta que apareix en una novel·la que es diu Nevirós, de Cirlot, que va ser censurada i va editar fa uns anys Ciruela. I va sobre un dimoni, va sobre aquest descens per Barcelona fins a arribar a la zona del port, no? Això com a part d'un dels molts referents que tenen els xavals de la Càfila. Després hi ha un segon referent, que és el de lo fàstic, lo asco, que fa referència al llibre d'Horacio Castellanos Moya, que Horacio Castellanos Moya és un escriptor de Sant Salvador que va escriure un llibre que es diu El Asco, que són 100 pàgines criticant Sant Salvador. Llavors és una dictadura militar, no s'ho van prendre amb deportivitats i va tenir que fugir del país, no? I és un gran llibre al que també homenatgem, no? I els personatges de la Càfila, el detectiu, persegueix un llibre que es diu Lo Fàstic, que es diu com la pròpia novel·la, no? En què hi ha aquesta crítica, crítica social o, diguem-ne, no sé, és rotllo Valero San Martín, no? És els catalans rient-nos dels catalans, com nosaltres només sabem. Després, en els últims mesos, hem fet... Tenia que apuntar una frase per desenvolupar i ara he vist que és una xusta, perquè durant la setmana vaig dir m'apunto frases, no sé què, i vaig sentir una cançó que deia muchas misiones en silencio antes de grabar un EP. I vaig pensar, això representa molt, en realitat, el que costa a vegades quan fem un llibre, les minimissions que hi ha, també amb la gent de bronca, amb els portadistes i tot l'esforç de la gent implicada. I en el cas de Seth Hawker em sap greu perquè l'altre dia feia un post que estava dubtant, no sabia si seguia escrivint o no i tal. Home, em sap greu. Però bueno, jo crec que a poc els llibres van arribant als lectors ideals, no? Potser no arriben el temps que requeriria el turbocapitalisme, però van arribant, no? Llavors, mesos futurs. Què passarà al futur a Carlos Formel? Doncs el primer de tot, al febrer torna Edward Lee. Tornem amb un llibre d'Edward Lee, llavors Edward Lee té moltes sagues, els que heu llegit Torso allà ho expliquem, no? I té una saga de 4 llibres en què imita l'estil de Lovecraft. Llavors començarem amb aquesta tetralogia intentant que en els propers 4 anys vagi sortint tota. Es diu Tramvia 1952 i és això, és Lovecraft, que representa que té una germana i va buscar-la a Nova York. Nova York vist des dels seus ulls de pervers i racista, però tot molt divertit i ple de sexe. Splatterporn, que li diuen, que més que sexe és com, no sé, gore de la sexualitat, no? Llavors, primer sortirà Wan Lee amb portada de Chimney, un altre cop,
que s'ho està currant mogollon, o sigui, la millor portada de totes les edicions que ha tingut aquest llibre de Calle. I després sortirà un llibre de Roberto Bartual que es diu Conde Libri, que serà el segon de la col·lecció Scanners d'assaig, igual que va sortir Contra la Libertad, doncs traurem un segon de la línia d'assaig, que és un assaig per a bibliòfils, és per als bojos dels llibres, va sobre un falsificador de llibres, acumulació de llibres, obsessions, té la part més material de... Igual que quan editem ens agrada, jo vaig estudiar comparatisme, ens agrada posar els textos aquests extra que donen a vegades un valor afegit, o no, això ja ho jutjarà el lector, no? Pues també hem volgut indagar en la part més material de l'afició bibliòfila i en la part més de consum. Abans que deia a un bon amic que quan compres també hi ha un subidon dopamínic, o sigui, tota aquesta part més material del llibre, pues, la Conde Libri la tractarem i de nou amb portada del Ximi, que no sé on està, però s'està currant moltíssim perquè bueno, és un repte, perquè ha de semblar com una mica un llibre antic i utilitzarem colors complicats. Després, espera, necessito veure. Després anuncio per primer cop que sortirà una antologia. La primera antologia és Peter Pan. Normalment les editorials treuen primer una antologia i després fan altres llibres. Nosaltres l'antologia no va poder ser a l'inici i llavors ha sortit sobre la marxa amb diferents relats que han arribat de maneres bastant bizarres, no? I llavors estem treballant en l'antologia i abans ja havia aquí l'Iñaki, serà un dels col·laboradors, també Rainer Harburg, i no en dic més perquè hi ha més misteri, però bueno, treurem una antologia. Després treurem a una molt bona amiga d'Edward Lee, que es diu Christine Morgan, que va guanyar el premi l'Splatter Punk Award amb Lake House Infernal, que és una continuació de la saga de Ciutat Infernal d'Edward Lee. Christine Morgan va fer un número més i va guanyar un premi, i a aquesta autora li agrada molt escriure sobre tribus i coses així, i treurem un llibre que es dirà Lujuria Mítica, que està ple de sexe super raro i anais d'olla molt grans. Aquesta senyora té una ment molt privilegiada i bueno, treurem Christine Morgan, i per acabar ja, i després passo a la lectura dels textos, treurem un senyor que es diu Ash Eric Moore, que no coneix molta gent, potser encara que a Espanya, però allà al món Splatterpunk, perquè és anglès, de Gran Bretanya, s'està fent un nom perquè treu molts llibres, altres una saga postapocalíptica, és un geni del màrqueting també perquè treu els llibres... Bueno, és un tio molt pro, però que amaga la seva identitat perquè per qüestions laborals no vol que se'l relacioni amb l'Splatterpunk. Llavors, de la Jerry Moore, té un estil molt minimalista d'escriptura, com el de Rainer Harburg, no gens barroc, són frases de 2 o 3 paraules, i bueno, també el publicarem, jo aposto també per aquest llibre, que bueno, segurament es dirà Sectes, més o menys. I bueno, i ara per acabar, que aquesta xarra es deia Secretos de la edición con presidiarios, no? Perquè, com sabeu, hi ha un dels membres de la Càfila que escriu des de la presó de Brians. Llavors, els xavals de la Càfila els hem demanat uns textos pel moment i que parlessin sobre el que ells fan, no? Sobre la saga aquesta de lo fàstic. Llavors, hi ha un text en castellà i després un altre en català. Llavors començaré llegint el text en castellà. Que recordo és un missatge de la Càfila des de Brians per tots els lectors i tots els que heu vingut a l'Splatter's Fest. No ha acabat, No ha acabat, putos. Que estuve leyendo. Vale. Voy. Primer text. Manifiesto un integrante de la Càfila desde Brians. No me querían en la literatura catalana, pero me colé. No quieres sentir mi filo perforando tu piel. Quien quiera problemas que se acerque. Estoy intentando dormir and the fucking ring no para de sonar. Es Pujol Junior, que en lo Fastic 4 no quiere estar. De lo que paga el Pammon no le pago Hacienda. El adelanto para botellas de JD sabor a miel. No me querían en la literatura catalana, pero me colé.
Otro día, la misma ruïna. Ya ni te cuento porque no es la misma. En esto de la literatura catalana soy como Puyol. Campbell me llamó y se lo calé. No me querían, pero me colé. No se toleran faltas de respeto. Yo con un par de inquietos tratando de joder tu esqueleto. Yo tengo el secreto, ahora los números aumentamos. Hablamos mal de Raola y ahora está callada. Que empiece el show, que yo tengo el mando. La escena actual me da asco. Premi Sant Jordi, hashtag cagarro. Si los pillo en recta, Rambo. Cierran las luces en 10 minutos. No me querían en la literatura catalana, pero me colé. Estoy inquieto pensando en un futuro peor. Ayer todo me iba mal, mañana me irá peor. Ya no confío en nadie, hasta mi editor solo luzco demonios. Perdido en un desierto en el que las dunas son de odio, a las listas de los más vendidos. Los oasis están tan lejos que ni me esfuerzo. Para disfrutar mi obra se necesita el estómago vacío. Escribo en el espejo del lavabo comunitario, mensajes en las vísceras de un cabrón. Lo fasti que vens de merda jamás fue culpa de mi ser. Muchos quisieron joderme, pero seguí siendo fer. Mis principios fueron duros, muchas drogas y secuelas, pero en mis finales habré dejado huella. Nunca quise alcanzar la cumbre de la que tanto habláis. No hay mayor cumbre que el sincero apoyo que dan Camo y Sergi. Mientras ellos sigan, me la trae floja ser leído por 50.000 enfermos mentales. El ASD porta el cotarro. No me querían en la literatura catalana, pero me colé. Normal que no entiendas si jamás has agregado tu libertad. No sabes lo que es una persecución. Mi menor problema judicial son las multas. Estoy cansado todos los días lo mismo. Mi primo siempre la lleva a poseer algún altercado. Ya no me lo tomo en serio. Tú no eres un gángster, eres un tipo sin criterio. No sabrían en qué invertir toda esa codeína. Esto es todo por hoy, Pussy, no Looney Tunes. Siempre he sido un brujo, Drag Love, no tengo cash. Estoy comprando Burundanga para sacarte info. Yo estoy comprando XL como un puto gringo. A veces pienso que me paso de real. No me querían en la literatura catalana, pero me colé. Te voy a joder vivo si vienes a faltarme. No sabes nada de mi vida ni mis males. Todo a mi alrededor putas soledades de subnormales. La peña aplaude mientras yo me río de ellos. Ya no tengo nada que perder. Esa etapa de odiar sin motivo ya la pasé. No te guardo rencor, pero os mataré. Vale, i l'altre text, en català, circular interna 13666 del gran mestre de la càfila catalanesca adreçada als seus acòlits, si és que en queda algun. Estimades assistents de les plates fes 2, la venjança. Em plau poder reproduir amb la censura necessària la circular interna que el Pájaro Barbarus CBD, gran mestre de la càfila àcrata i hermètica catalanesca, en la circunscripció pirenaica adriàtica, va adreçar als seus acòlits escampats pel món, si es que en queda algun, amb motiu de les notícies confuses derivades de l'acollida i integració de l'alienígena anomenat Lluïset V en aquesta congregació. La nota deia així: promoguts cafilencs i cafilenques. A hora d'ara ja és de domini públic, gràcies de nou, puto grup Godó, la sala CIE de la zona franca de Barsília, que es va saldar amb baixes de 3 agents antidisturbis de la Brimo, la destrucció de 6 tanquetes armades amb canons de gas sarín, la crema d'un contenidor de reciclatge orgànic i la fugida de tots els interns allà represaliats, els quals posteriorment van poder fer-se forts en un creuer de Transmediterrània anomenat Grampus per posar rumb a les gelades terres de l'Antàrtic. L'operació, com ja deveu intuir, no era més que una tapadora encoberta pel Comando d'Acció Directa de la Càfila, els ànecs coixos i grenyos, encapçalats per l'Armando Curri, el majordom hindú de l'Ieima Warburg i la sergent Anastàcia Destral, la neboda no reconeguda de l'Ester Guinocentín, per alliberar l'alienígena que la Generalitat va rebassar uns monjos cenobítics de Montserrat, els quals volien vendre a Jaume Balagueró per a ser productora de films SNAF a canvi de Granja Skiller, la millor herba, per els germans del monestir, i que després de fer-lo passar per l'Institut Mario Rus, el temut camp d'extermini, el Parc Natural de Sant Llorenç de Munt i l'Obac, dirigit per les cosines de les Marcofres de Butxenguat i, finalment, el CIE de la Zona Franca, pensant en repatriar en vol directe sense escales, allunyant la misteriosa estrella de Xoz. Amb tota seguretat, seria injustícia per trànsfuga i per contrabando a l'engròs de llavors psicoorgàniques informes. Per mantenir el seu anonimat, anomenarem a l'alienígena vingut de Xoz Lluïset V, sense que això signifiqui en cap cas la reconeixença anterior d'adopcions d'altres formes de vida ultraterrena en les nostres files. La càfila no pot ser una ONG de recollida d'apàtrides intergalàctics sense papers. El nostre objectiu últim sempre ha estat el de la difusió de l'esplatterpunk catalanesc. Vistes
la millora de salut que representa, ja he començat a tentejar-lo per entablar converses i aconseguir que s'uneixi a les nostres files d'escrividors esplaterpulguerescos. Cal filar uns quants serveis, poca cosa. No crec que es cedeixin els punts de demanar només una dotzena dels nostres afiliats per tal de cobrir-los i planificar una posta d'ous com ningú mana. L'altra petició a la qual no renuncia és la de signar el que publica amb el nom ostentós de Tasogua, el dorment de Nakai. No veig gaire comercial, però què hi farem? Bueno, com a editor, moltes coses que fem no són gaire comercials, la veritat. M'acomiado ja. Compartirem amb vosaltres aquestes bones sensacions i esperances i amb una crida a tots vosaltres per tal que vingueu a fer una estada d'uns pocs dies al nostre santuari. La Càfula i Josep V o Tosawa, el dorment de Nakai, us necessitem per veure una nova i gloriosa albada plena de tapotejants capgrossos, descendents del xos i ben catalaneslos. Llarga vida a la Càfila. Moltes gràcies.